Ciutadans i ciutadanes de la molt noble i estimada, molt estimada, ciutat de Palma de Mallorca. Com a pregoner de les festes de la nostra ciutat en aquest any 2011, la primera cosa que vull fer-vos arribar és el meu desig de que tingueu unes felices i divertides festes que serveixin per donar inici a un any que sigui millor que el que acaba de finalitzar. Vos convido a cridar amb jo: visca Sant Sebastià! Visca Palma de Mallorca! Molt d'anys a tots!